Quin d'aquests tomàquets diries que és el més bo? Jo me comeria este. This one looks big. ¿Y por qué? Porque me gusta el color. Porque lo veo más carnoso, más rojizo. ¿Por qué crees que hi ha tants tipus de tomàquets? És capritxosa la naturalesa. I'm not the expert in tomato. Serà com les persones, cada tomate és un mundo, no? Com seran els tomàquets aquí 50 o 100 anys? Uf! Ni idea. Tot i que el tomàquet és la fruita més consumida del món, amb més de 170 milions de tones anuals, sembla que no tenim massa clar per què hi ha més de 10.000 varietats diferents o com serà el tomàquet del futur. Per saber la resposta, ens endinsem en el CRAC, el Centre de Recerca en Agrigenòmica, un centre dedicat a la investigació en plantes i animals de granja. Aquí dins hi treballa en Joan Manel, un jove investigador que de tomàquets en sap un cabàs. Joan Manel, a què dediques el teu temps? El dedico a estudiar quin rol té els esterols en les plantes. I com ho fem des d'aquest laboratori? Doncs primer, com que estem treballant amb genètica i amb l'ADN, el que fem és modificar uns gens. I aquests gens què fabriquen? Fabriquen enzims. I aquests enzims el que fan és fer diferents funcions. En aquest cas, i amb el grup en què nosaltres treballem, provoquen diferents canvis químics en aquests esterols, d'acord? Per tant, a partir d'aquí, el que anem fent és observar aquestes plantes, com es desenvolupen, com creixen o com reaccionen a diferents tipus d'estrès, i així determinem quina és la funció de tots aquests gens, de tots aquests enzims. Hi ha tomàquets que no tenen gust. Tenen gust. Tenen gust de res. Doncs mira, amb això tens raó, no? Perquè els tomàquets, al temps d'abans, el que es feia era seleccionar-los per productivitat. El que volia la gent era molts tomàquets que pesessin molt i que fossin grans. En canvi, ara, el que busquem són altres tipus de característiques en aquests tomàquets, com ja pot ser el color, l'olor que fan quan els tallem, la textura o inclús el gust. Per tant, és una cosa que s'ha perdut en el temps, però perquè no ha estat seleccionada. Per què no fem tomàquets perfectes? Com tot, no ho coneixem suficientment bé. Fa relativament poc que tenim tot el genoma del tomàquet seqüenciat. I a partir d'aquí s'ha d'anar establint quina funció tenen cada cosa, no? Perquè ara potser sabem aquest gen com es diu i què fa, però no sabem com actua en totes les plantes, no? No sabem què passa quan es modifica, no? Per tant, aquí hi ha d'haver-hi moltíssima feina de recerca i un cop coneguem tota la funció o moltes de les funcions d'aquests gens, llavors poder anar triant i dir, jo vull aquest tomàquet i fer tal, jo vull aquest altre tomàquet i fer-li tal, i llavors poder-ho com ajuntar-ho tot per tenir la tomaquera perfecta, que tant de bo existeixi. En Joan Manel va estudiar el grau en Ciència i Tecnologia Alimentària a la Universitat de Barcelona. Posteriorment, va fer el màster interuniversitari de Biologia, Genòmica i Biotecnologia Vegetals. Els camins que et duen a la recerca són inescrutables. I com que m'agradava molt el menjar, doncs simplement vaig triar-ho per això. De fet, de petit volia ser cuiner. Què li diries a un jove que es planteja estudiar ciència per ser investigador o investigadora? Que el que has de fer és alguna cosa que de veritat t'apassioni i vulguis fer. Ens convides a tomàquets xerris o què? Aquests no són massa bons, però aquestes tomaqueres aquí al CRAC ens van estupendes perquè són molt més petites que una tomaquera normal. Els tomàquets sí que són suficientment grans, fan llavors, però el bo és que acaben tot el seu cicle en 3 mesos. Clar, això amb una varietat comercial no passa, és gairebé el doble de temps. Per què estem dins d'un hivernacle i no ho fem a fora? Doncs perquè necessitem tenir controlades les condicions. Clar, quan hem de fer experiments han de ser replicables. És a dir, jo si ho faig avui, he de poder-ho repetir d'aquí 3 mesos. Per tant, si mantenim tot igual per totes les plantes, sempre es pot com comparar al llarg del temps. Si us sembla bé, el que podríem fer és extreure els pigments d'aquests tomàquets. I així podríem treure les clorofil·les, la A i la B, i els carotens. Podríem agafar aquest tomàquet ben petitó, ben vermell, i llavors això d'aquí verd. Doncs el primer que faríem és preparar etanol al 80%. El que farem és tallar-ho. Llavors, un cop ho tenim així, el que faríem és posar cadascuna d'aquestes mostres a dins d'aquest tub Falcon. Un cop ho tenim tot, es tractaria de posar-hi l'alcohol. Agafeu una cullera sopera, n'hi poseu 5 o 6 que quedi cobert, ho tapem, i el que faríem ara és agitar-ho una mica
i posar-ho a 70 graus. I el resultat que obtindríem és aquest. Però si ho posem aquí, seria, en el cas de la fulla, si us hi fixeu, aquest color verd, i en el cas del tomàquet, costa una miqueta més, però té un color força taronja, també. Llavors, el que farem aquí és posar-hi un paper de filtre. A mesura que va pujant, el que va passant és que es van separant els diferents pigments. En aquest cas, no, estem fent una cromatografia molt senzilla, no, que el que fa és, els pigments pugen, i a mesura van pujant per aquest paper, es van separant. Això és el que nosaltres fem, una cromatografia amb capa fina. I aquí el que fem és extreure els esterols amb diferents compostos orgànics, força igual que el que estem fent aquí. Perquè sàpigues la importància de les plantes i posis aquesta planta a la teva vida. Planteu que sortiran unes pastanagues de vidre. Ah, que xulo, moltes gràcies. A vosaltres, gràcies. Sure? Yeah, sure. Un aplauso per Esteu. Thank you. Thanks. Thank you.